tal? Bon dia. Hem començat el dia encara amb temperatures molt suaus en punts del litoral, sobretot del centre i sud de la Comunitat Valenciana. Les temperatures no han baixat en tota la nit dels 15, 16, 17 o 18 graus. Ara bé, les temperatures al llarg de les pròximes hores, al llarg d'avui, de demà, aniran situant-se en valors més propis d'aquesta època de l'any, perquè ahir tinguérem un dia d'estiu, avui podem dir que hem tornat a la primavera. Al cel tenim pas de núvols alts acompanyant aquest vent de ponent que s'acompanyarà durant tota la jornada. Núvols alts que deixen el cel entenainyat, especialment a les comarques més centrals de València i del nord d'Alacant. Les temperatures, les més baixes, les trobem en les zones de més al nord i de l'interior, a Fredes, al Toro, a Ademús, hem tingut 4 graus de temperatura mínima. La resta de zones del centre i de l'interior, temperatures entre 7 i 9 graus, i ja des del centre cap a la costa, temperatures prou elevades, al voltant de 10-12 graus a les comarques més centrals, 16 graus segons la mínima de València, 10 i la de Gandia, 10 la de Xàbia i Pego, i que al sud destaquen els 15 graus de Torrevieja. Demà, divendres sant, l'oratge continuarà comportant-se típicament primaveral. Tindrem pas de núvols, vents de ponent i temperatures que encara podrien baixar lleugerament. Els núvols seran més abundants de matí en punts de l'interior. Ratxes moderades de vent de ponent a les comarques més centrals. I de vesprada o a poqueta nit, si tot tenim la possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil en les zones més interior de Castelló, interior i nord de València. La resta, alternança de núvols i clars, i les temperatures, que no patiran canvis o tendiran a baixar. Temperatures mínimes, les més baixes, les trobarem a l'interior, temperatures de 2, 3, com a molt, 5 o 6 graus a l'interior d'Alacant. A les comarques més centrals, temperatures de 7, 8 graus, fins i tot 10 graus a les zones més centrals de València, i les temperatures màximes quedaran de nou al voltant dels 8, 9 graus al litoral de Castelló, 12, 13 graus o 14 graus al litoral de València d'Alacant. I les temperatures màximes al centre del dia podran tocar els 20, 21, 22 graus en punts de litoral o també pot ser en algun punt del centre de la comunitat. Les temperatures de l'aigua del mar, hi ha molta gent que té el costum de fer el primer bany de la temporada ara en Setmana Santa o la Setmana de Pasqua. Les temperatures són baixetes, al voltant de 16 graus està la mar al litoral de Castelló, del nord de València, i a la meitat sud de la Comunitat Valenciana trobem valors de la temperatura d'aigua del mar al voltant de 10 graus, per tant, molt fresqueta. Atenció, només els més valents podran clavar-se en l'aigua. I de cara al cap de setmana llarg que tenim per davant, dissabte serà un dia que començarà variable, potser amb algun pluixim de caràcter dèbil. Les temperatures al centre del dia tendiran a recuperar-se. Atenció al vent, perquè sobretot al nord de la comunitat, una volta hagin passat el núvol de primera hora del matí, es reforçarà, podrà donar ratxes fortes o molt fortes a l'extrem nord de Castelló. Diumenge serà un dia molt tranquil, vents fluixos, amb temperatures que fins i tot podria pujar més a les comarques del centre i de l'interior, perquè bufarà de migjorn o de xaloc, fent pujar les temperatures, especialment a partir de migdia, i dilluns de Pasqua començarem la setmana amb alternança de núvols i clars, a última del dia possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil, més probables en zones del nord i de l'interior, vents del sud-oest i temperatures una miqueta més altes.